Sí, sembla que n'hi ha eleccions, així que ens hem tornat bojos i hem decidit fer un diari de campanya, que consistirà en que cada dia publicarem un vídeo breu analitzant alguna cosa relacionada amb aquesta campanya electoral inèdita. Com és una campanya en la que els actes seran reduïts i hi haurà una gran aposta pel digital, esperem que ens sorprenguen en aquest camp. Així que hem decidit començar el vídeo d'avui, el primer vídeo, ja que esta nit comença la campanya electoral, parlant sobre el posicionament de partits i candidats a les xarxes. I el primer del que hem de parlar és de quines xarxes fan servir els partits i els candidats. Facebook, Twitter i Instagram la fan servir tothom. YouTube també el fan servir tots els partits, però sí que és cert que els candidats no tant. De fet, tan sols n'hi ha una candidata que el fa servir, que té un compte a YouTube, i és Laura Borràs. Pel que fa a Telegram, el fan servir tots els partits excepte el PP, i hi ha alguns candidats que no. Per exemple, Salvador Illa, Alejandro Fernández i Àngel Chacón no tenen canal de Telegram. Pel que fa a TikTok, ja sabeu, Esquerra té TikTok i el PSC i els Comuns tenen obert un compte però no han publicat cap contingut. A Twitch, que és la xarxa social de moda, de moment cap partit ni candidat tenen obert un compte, però ja veurem perquè la campanya ens pot sorprendre en aquesta línia. I qui són els partits i candidats més seguits? Doncs veiem una constant, perquè a totes les xarxes, excepte a Telegram, el primer partit més seguit és Esquerra Republicana i el segon, la CUP. Este és un patró que es repeteix a totes les xarxes. Si aterrem una per una, no? Veiem com a Facebook el partit més seguit és Esquerra i el segon la CUP, com hem dit, i el menys seguit és Ciudadanos. I pel que fa al candidat més seguit és Salvador Illa i després Dolors Sabater. A Twitter veiem el mateix, Esquerra és el partit més seguit, després la CUP, i els candidats, la primera és Laura Borràs i el segon Salvador Illa, tot i que Salvador Illa ve de ser ministre, doncs té més exposició pública, té més seguidors Laura Borràs. En Instagram també els candidats més seguits són Laura Borràs i Ignacio Garriga, que és el candidat de Vox. Aquí vull fer un parèntesi, i és que l'extrema dreta no té xarxes institucionals, és a dir, del partit polític, dedicades a Catalunya. Fa servir les genèriques de tot l'Estat. I únicament la veu que canalitza tota la reivindicació més catalana, entre cometes, és la del seu candidat, la d'Ignacio Garriga. A Telegram és l'únic canal, l'única plataforma en què Esquerra no domina. I, de fet, els partits més seguits són la CUP i JxCat. I tal com passava a Instagram, Laura Borràs és la candidata amb més seguidors i després el segueix Ignacio Garriga, exactament igual que a Instagram. I a YouTube veiem com Esquerra i la CUP també són els partits més seguits i Laura Borràs és la candidata més seguida. Per tant, veiem uns patrons que són molt similars, és a dir, a les xarxes socials guanya l'independentisme, que no vol dir que després guanya les urnes. Veiem com els partits més seguits són Esquerra i la CUP i la candidata més seguida és Laura Borràs. Aquestes xifres, aquests posicionaments poden canviar al llarg de la campanya i veurem com segur que n'hi ha candidats i partits que augmenten molt els seguidors perquè es fa una campanya molt digital i pot anar variant i veurem l'evolució. Ara bé, sí que és cert que no ens hem d'obsessionar amb el nombre de seguidors únicament, perquè els seguidors són importants perquè tens l'audiència ahí, però n'hi ha altres formes d'arribar a més gent, no? No únicament per ser el partit més seguit tindràs més difusió, hi ha altres formes. I és aquí on juga un paper fonamental la campanya digital, és a dir, les interaccions que fas, els activistes digitals que tens, si hi ha campanya B, que segurament a tots els partits n'hi haurà, també la inversió publicitària que faces i els continguts virals que pugues fer que arriben a moltíssima gent, que puguen despertar molts comentaris i el contingut siga compartit en nombroses ocasions. Així que no sé vosaltres, però jo ja estic preparada per a que comenci aquesta campanya electoral. Així és com comença, és la fotografia d'aquest moment digital i veurem com acaba. I veurem com acaba a les xarxes, però també a les urnes. Així que us convido a passar aquests 15 dies amb mi, aquesta campanya electoral amb mi, subscriviu-vos al canal i compartiu-ho a les vostres xarxes i als vostres amics i així ajudareu a fer més gran aquest projecte. Moltes gràcies i fins demà!